Com us deia, si no hagués sigut per aquesta dessuadora, possiblement la Mar no s'hagués fixat en mi i ara mateix no tindria aquest anell. Aquesta dessuadora la guardo des de que sóc adolescent. A la meva època anava amb skate, pintava grafitis i algun dia la policia m'havia portat a casa. Era un rebelde. És l'única peça de roba que guardo d'aquella època i no em pregunteu per què. Suposo que m'agrada i encara em va bé. Aquell dia no sé per què la portava, però mira, com que feia fred i una mica de plogim, me la vaig posar. Arribo a Vallgorguina, em dirigeixo cap a l'escenari per saludar les membres integrants de les Sound Six, conèixer-les i dir-los: hola, sóc el Mateu i us acompanyaré en el vostre últim concert. Només veure'm, la Mar va pensar: quin tio més sexy. Això ella no t'ho dirà mai, però ja t'ho dic jo, que va ser així. Jo no em vaig enterar de res. Jo allà, hola, què tal? I ximpo. M'ho va confessar un dia, però no ho dirà mai més a ningú, i menys en públic. Va ser més tard, després del concert, quan jo la vaig convidar a un concert meu amb un altre grup perquè vingués i ja ens coneixíem llavors, ja tontejàvem. I va ser en aquell moment, en aquell escenari, que la Mar va descobrir aquest tatuatge i aquí va ser on va caure de cul a terra. I allà me la vaig guanyar. Però això t'ho explico en un altre vídeo.